Bona vesprada, benvingudes, benvinguts a la sessió que fa 20 d'este curs de valencià de l'Escola Permanent d'Adults d'Albada de Sorells. Avui tenim una prova, una nova prova, ja estem en la del 2021, per tant ja som prou recents i ja un poc els models que estem fent ja estan molt relacionats amb els que tindrem en la convocatòria. Si de cas passem a corregir primer les coses que tenim, en principi sols tenim un test, crec, no? Perquè tu no l'has pogut fer, no, avui? No, jo no l'he fet. Molt bé, l'ha fet Serà... Eva, però Eva no està així, de totes Mm, maneres el mm, corregim. En molt bé. principi, el test este és correcte, el que tenim així, i simplement hi ha algunes cosetes que sí que eh, remarcaré. Mira, per exemple, en la tercera frase, comencem amb la segona si de cas, tot i que després de l'aprovació de la llei que regula aquesta mobilitat, consideren que arribarà a ser molt beneficiós per a l'empresa. Però estem parlant de la llei, serà molt beneficiosa per a l'empresa. Això es passa perquè, si ens fixem, la frase és excessivament llarga. I no tan llarga, sinó... I no sols pel tema que siga llarga, sinó que hi ha elements que estan un poc desfasats de lloc, que no passa res, però que això al final ens passa factura. Ja no recordem beneficiós, beneficiosa. Mm, Així que beneficiosa el canvi eixe. Després bé, continuem com fa ella emprant connectors, que ho fa molt bé. I així, diu, respecte al Consell, caldria tenir organització tant a l'hora de marcar un horari com a la jornada laboral. Al mateix, podem estar parlant de al mateix temps. Jo, de totes maneres, he proposat una altra segona fórmula que seria també. També s'ha d'establir un temps per a descans durant el treball. Penso que és una alternativa que m'agrada. No necessàriament ha de ser també, però el que està clar és que al mateix temps o el que siga, però ahí falta alguna cosa. Després, en el segon paràgraf, com que tenim una condicional i la condició la posem abans de començar el test, que no és l'hora de l'ogi, nosaltres hem de posar ahí una coma. I finalment, estem a la vostra disposició, no, estem a la vostra disposició i posem un punt. Això seria l'exercici que teníem ahir. Molt bé. Després ja anem a la correcció del test que teníem així i ara mirem a veure com ha quedat. La causa que més ha accelerat la gradació del mal menor cal buscar-la en la mineria, en els temporals, en l'agricultura o una sopa verda, que és un concepte que posa ahí. En principi és la mm, patatse, els usos sí, agrícoles i les pràctiques mm. de conreu intensiu. Això la tens bé? Sí, eso está bien. Molt bé. Este era més fàcil, también he de dir. No sé com saldrà, però era més fàcil que el de Sí. l'altre dia. A veure, això va per dies, però de totes Mm, maneres, estos últims són més accessibles, entre cometes. Per a poder pal·liar els efectes que provoquen la eutrofització del mar menor, serà necessari mantenir sota control els nivells tròfics de l'aigua, cal ampliar les aportacions d'aigua, s'ha d'afavorir i millorar el nivell de transparència o cal millorar la qualitat de la biomassa. És els nivells tròfics de l'aigua. Això, sí, està bé. molt bé. La tercera, els principals factors que han agreujat l'estat de degradació és la urbanització, l'abocament, l'augment de residus urbans o l'ampliació del regadiu. Mm. Sí Esto que que parla també dels pous miners, sí. de les mineries. Alguns experts consideren que la situació de la llacuna no és tan dramàtica perquè tots els ecosistemes són resilients, la transparència de l'aigua és una evidència, els marcadors de l'equilibri ecològic s'han mantingut estables o hi han proliferat comunitats bacterianes reguladores. En principi és la transparència de l'aigua. Sí. Això és algun dels experts, sobretot els negacionistes Sí, que no, consideren que no passa aquí res. ja hi havia posat un comentari perquè et poden em, buscar, no me sale, no dice la palabra, buscar, te pueden buscar las cosquillas, Buscar les poden querelles, molt bé. les cosquilles, perquè parla d'experts i no diu el text que siguin experts els que diuen això. Això sí que és de veres. Sí, sí, Mm. sí. Alguns experts, jo he agredit algunes persones, perquè normalment Sí, alguns consideren, alguns... algunes persones consideren, sí. Mhm. I finalment la recuperació ecològica de mar menor només es pot aconseguir, segons el test, amb més Sí. sancions, Mm. reducció de la pressió sobre la zona, si estem dient que els conreus són problemàtics, si hi ha més implicació de les administracions en l'establimentació de la pressió humana actual.
realment totes tenen una miqueta de raó. La recuperació ecològica, totes ahí tenen una miqueta. Però sobretot és la reducció de la pressió el més important, no? El més destacat. Sí, perquè parla de la gestió integral per l'administració. No ho diu, però és la més general. Sí. Molt bé. Per tant, aquest exercici l'hagués tingut tot bé, no? Este bé, sí, tot bé. Sí. És la primera vegada, no? Que el La primera vegada, sí. En Molt la bé. setmana passada me pareix que eren... No, tampoc ho faràs mal, no? No faràs mal. No, però eren 2 de 5. Si no, la passada eren 2 de 5. La anterior eren 3 de 5. Ara 5 de 5. Molt bé. Passem a estructures lingüístiques. Si tenim, si de cas anem a veure general i després, com que havies dit d'alguna... Sí, gràcies. Sí, per fer és feble, sí. Molt bé. Bé, el test el tenim així. Ara retrocedirem i després remarcarem una miqueta els pronunciables. Bé, el primer que teníem, la solució que era la número 6, diu Gabriel García Márquez va, bueno, va deixar que la tenia, la felicitat que s'experimenta llegim Mafalda mentre llegim, mentrestant o mentre què. Se suposa que és en el moment que ho llegim. Per tant, podria ser o mentres, és a dir, mentre llegim o mentre. Com que mentres no està ahí, l'opció és mentre. He posat mentre què? No, No, mentre, mentre llegim. s'experimenten mentre llegim. Clar, que és... així el sentit no és que estem una altra cosa i llegim. Mentre que tu vens, jo estic corrent, per exemple. És a dir, mentre que tu, diguem que passen dues accions, però així experimenta en el moment que llegim. Per Ja, això és mentre. entenc. Sí, ja. No és que mentre que siga Fas incorrecte. altra cosa, no. Clar. Sí. I mentrestant és sinònim de mentre què. És a dir, és o mentrestant o mentre què. Realment esta mareja una miqueta, perquè pareix que siguin les tres sinònimes i realment són quasi sinònimes, saps? Però en aquest cas... Després tenim l'entretès, entretengut, entretingut. Nosaltres sempre, per a no dubtar del participi, el millor és que agafem el verb primitiu. És a dir, el verb és entretindre. Jo crec que això sí que ho tenim clar en l'infinitiu. Sí. Si nosaltres ens costa endevinar quin és el participi, ahir agafem tindre i potser que ens resulta més fàcil. Tindre és tingut. Per tant, no és tés ni tretès, sinó és tingut ni és tretengut. Per tant, El truc està bé, sí. el truc sempre és perquè si no dubtarem. I la forma simple del verb normalment sempre la tenim clara, més fals. Clarivident, clarificadora o aclaradora. La frase en concret diu: les seues tires còmiques en recordes que hi ha una manera més Clarivident. clarivident, és a dir, més clarivident, més efectiva. Clarificadora no, ni aclaradora tampoc. El número 9 diu més clarivident d'interpretar el món i que la perdem segons ens fem grans, a mida que ens fem grans, en la mesura que ens fem grans. La frase ahí és a mida, perquè no és una comparació. Segons diuen aquells, ahí és a mida, que és més correcte que també podria ser a mesura que. És a dir, no és que mida sí, mesura no, però no és ni en la mida que ni en la mesura que, sinó a mida que o a mesura que. D'acord? La següent és el verb amoïnar-se. En concret, la frase diu: però si Mafalda té aquesta capacitat per analitzar el món i amoïnar-se, és a dir, abocar-se, amoïnar-se, el verb amoïnar-se va amb dièresi. Per què? Jo he posat sense. He picat i he posat sense. Per què porta la dièresi? Normalment la dièresi, segur que els infinitius no porten dièresi, les formes d'infinitius, però no porten en l'acabament. És a dir, si hi ha un acabament i una vocal,
és que acaben en ar, en eri, però este és un diftong que hi ha al mig i que no té res a veure en l'acabament dels verbs. Perquè no s'accentua, és amoïnar, Clar, és no és, aguda. clar, no. A veure, la dièresi es produeix perquè es trenca un diftong. En teoria, la O i la I formen un diftong decreixent. És a dir, que és amoïnar-se, però no és amoïnar-se, sinó amoïnar-se. El colp està en la I, Amoïnar. clar. Jo pensava que era amoïnar-se. Clar, amoïnar-se, però no, si la pronunciació del diftong seria amoïnar-se, però no pronunciem amoïnar-se. Pronunciem BI, no, BI. És a dir, Sí, la pronunciació en BI, el diftong EI és decreixent, per tant és BI. Si fora diftong, com que no es produeix el diftong, nosaltres en la paraula BI, dic la paraula BI perquè és més senzilla d'entendre, que la sí. tenim. Nosaltres realment el col de veu el fem la I, és a dir, que no decreix, sinó que creix. La E i després el col de veu està en la I. BI. Sí. No és BI. Nosaltres pronunciem BI. Els diftongs decreixents són, la paraula diu decreixent, vol dir que el col de veu de les dues vocals ha de ser el major, el del primer. BI. Quan no es produeix d'aquesta manera, quan no es compleix la regla, vol dir que ahir no hi ha un diftong, que s'ha trencat el diftong. Com ho indiquem quan es trenca el diftong? Primera regla és posar l'accent, si podem posar-ho. En el cas de veí, sí que posem l'accent. Veí. En el cas de veïna, com que és plana, posem la dièresi. Sí. Retrocedint, aquesta teoria que m'ha aplicat en veí passa el cas d'amoïnar-se. No és amoïnar-se, sinó és amoï. És a dir, el col de veu està en la I. Claro, yo No, si el he pronuncies bé, fallado. Ya, claro, pero no lo pronuncié bien. Yo pronuncié amoïnar-se. clar, Amoïnar-se. amoï. No, amoïnar-se. Sí, però de la O i la I, tu no vas creixent. És a dir, el col de veu major d'aquesta paraula està en la amoïnar. Eso. Tu Això. no continues creixent a partir de la O. Amoïnar. Si tu intentes agarrar una corba i dius amoïnar, sí. És a El dir, pic está. qui té major col de veu, la O o la I? Sí, pero el colp és per la paraula completa, no per... Sí, però quan tenim dos vocals que en teoria formen diftong i no ho complixen, este és dels accents de les accepcions de l'accent diacrític un poc més complicades que pràcticament te les has de prendre de memòria i que realment este és un poc ineficaç. És a dir, ara que han fet la reducció de dièresi, jo penso que esta tipologia serà de les que es retirarà, perquè realment el col de veu en la paraula no està ni en la O ni en la I, sinó en la A. Però la normativa de la dièresi diu que quan tenim també un diftong hem de mirar si realment estos dos són decreixents. Encara que el col de veu no estiga ni en la O ni en la I. Mal. Per Sí. tant, este és quasi una dièresi que t'has de prendre d'alguna manera. Molt bé. Saps? Per tant, és amoïnar... Sí. Tu continues pujant. Amoïnar... Sí. D'acord? Ja et dic, els infinitius no tenen dièresi, però este no és per ser infinitiu, perquè de fet el diftong que està sí. El diftong que no és diftong, perquè es trenca el diftong, per això té la dièresi. Y la paraula és aguda. El se no conta, ¿no? El C, clar, amoïnar. Amoïnar. Amoïnar, La paraula seria amoïnar. clar. I el col de Seria veu està en un la A. algo afig. Molt bé. O afegit, no sé. Sí. El col de veu està en la A, però respecte a les dos vocals que formen el diftong, hem de dir que no es pronuncien de forma decreixent, com hauria de ser, sinó creixent. Vale, está claro. Amoïnar-se. Amoïnar. Això ens passa pràcticament desapercebut.
I realment no es diu molt perquè el col de veu està en la A. A nosaltres ens interessa, sobretot, quan hi ha dos vocals que formen un diptong i ahí està el col de veu. Ahí sí que ens interessa, sobretot, posar dièresi, accent, Sí, veïns, veïna, veïns. perquè el col de veu està ahí. Però vaja, ja vos dic, este és un apartat de la dièresi que realment acabarà repassant-se, perquè resulta en este cas, però hem d'estudiar-lo. I de fet, fins i tot així tenim una pregunta. Potser dins d'uns anys la solució sigui la primera. Llevem aquesta dièresi, però ara per ara és esta. Després el fet de medioambiental separat, medioambiental junt o mediambiental, esta paraula, la unió de la vocal O i la A acaba fusionant-se i posant-se la vocal A, mediambiental. Després tenim igual que, al igual que o al igual com. L'única expressió correcta és igual que. En esta frase diu Mafalda viu pendent de l'actualitat igual que son pare, no al igual que. Este de posar igual antecedent en l'article el no és correcte, igual que son pare. No es correcte al igual. Al No igual. sería correcte en ningún cas. No, és igual que. Molt bé, després tenim a tota hora, tot junt, i a tota hora. A tota hora sí que existeix i a tota hora també. Així el problema que tenim és que la A i la O d'alguna manera acaben fusionant-se, no? Fonèticament, i per això ens genera dubtes. En este cas, la 13 diu ell està orgullós de ser subscriptor d'un diari quan és a casa i a tota hora. A tota hora. El que passa és que nosaltres, la A i la O, acabem fusionant-la i pronunciem a tota hora. Però és a tota hora. Ja, jo me confós per això. Perquè hem de tindre en compte que l'hora és femení. Ja. Per tant, és a tota hora. La 14 diu, ella es distrau sovint observant la portada al mateix temps que el pare subjecta la plec, el doblec o el plec. Este és el plec. La plec és una altra cosa, és una reunió. Després tenim la 15. La 15 diu en el què o en què. En què, per a ser correcte, duria un accent, cosa que no en du així, seria un pronom. Si és un relatiu, posarem sols què i no du l'accent. I en el què seria en el qual. Abans de posar en el què, posaríem en el qual. Per tant, la solució és la segona. Després tenim la 16 i sospita que és pel pes fatídic de les històries que n'hi ha escrites o que ja escrites. Este crec que és el primer que dius tu? O... Sí, Primer. de dubtes Tens dubtes. Si nosaltres diem n'hi ha, és incorrecte, perquè li hem dit que és invariable. Per tant, si hi ha una poma i hi ha 50.000 pomes. El tema és que este no pot ser. Nosaltres el dubte el podem tindre entre n'hi ha i hi ha. Però sí que tens clar que este primer no, veritat? Sí, és esta. Jo he posat n'hi ha. Molt bé. Anem a veure. Anem a la 16. Repetim que altra volta. l'en fa referència a alguna cosa. A Mafalda, els avions fets amb paper de diari no li volen i sospita que és pel pes fatídic de les històries que hi ha escrites. Si posarem n'hi ha escrites, què voldrien dir? N'hi ha, pues jo interprete que claro, però no està mal fet. Era els avions, però no perquè és un determinat. Clar. I el i crec que és el pes fatídic de les històries. A veure, el i és que l'I és una impersonal i la impersonal es forma per el pronom i més a. És i haver. És a dir, hi ha. Ahí no fa la funció realment de pronom. Però no és un pronom. feble. Ah, que és un feble, vale. No. Les impersonals es formen pel pronom i el haver. Hi ha, hi havia. És a dir, són impersonals. Si nosaltres posem hi ha subjecte, ja no és una impersonal. Però en aquest cas no hi ha subjecte. Per tant, és una oració impersonal. D'acord?
i no hi ha un Que antecedent. forma part del verb, no és un feble. Clar, forma part del Sí, verb. sí, Les sí, impersonal és i més haver. sí, sí. Molt bé. La 17, espera que he perdut jo. Ah, ja sé que està així. La 17 en principi és començar ara bé, més aina o doncs. I jo crec que la que més li queda ahí. El doncs a principi de frase no té trellat i a principi de paràgraf tampoc, i més aina tampoc. Després tenim enfront, davant o front. Així la frase diu, però malgrat tot veurem una xiqueta que té una mirada crítica davant alguna cosa, Sí. davant la tele. Aquí he dubtat, he posat davant perquè Sí. sona, em pareix que sona millor, però com que tenia la duda, he cercat davant i posa en el diccionari que és el mateix que enfront. Mm. De fet, t'envia d'una a altra Mm. i de l'altra a la una. No Mm. sé... Mm. Principi és que si nosaltres parlàvem d'enfront i de front, estaríem parlant d'una cosa física. Però si estan parlant d'una abstracció davant d'un problema, no enfront d'un problema. Jo estic enfront de l'escola o estic... Ja, no és algo físic. Mm. D'acord. Molt bé. Sí, per això me sonava més Sí. d'escoltar-lo. Després Molt bé. va l'altre. El Leno, que està ahí també, molt bé. Este també és un dels que tenies tu problema, no? Sí, El problema és Mafalda sap establir-ni, establir-ne i establir. Se suposa que sap establir en un context determinat, sap establir-hi. Jo, el pronom en no l'acabe de veure. no, jo he posat i, però Val. no tinc clar, Mm. també perquè sona, però no tinc clar a què fa referència l'I, A veure, l'I sempre cap. establir-ni. Perquè és qualsevol complement circumstancial. Sí, Establir en este moment, establir així, establir en esta situació, en este cas, qualsevol complement circumstancial que no comença per D es és pot un I. sobreentendre. Però quin és en este cas, Sí, en el este, per discurs? exemple, a diferència del seu germà, que donarà el xuple als protagonistes que el proven les tenores, Mafalda sap sap establir, és a dir, sap establir en esta circumstància, sap establir en esta circumstància una distància. I d'eixa distància fer una lectura social, per això és el ne. A veure, el que no Molt tinc bé. clar. A veure, en principi, l'I és qualsevol complement circumstancial que no comença per la preposició Sí, de. sí, sí. Però Estem parlant de de... la frase, suposa que de la frase d'abans. Sí, així diu. Però malgrat tot, veurem una xiqueta que té una mirada crítica de la tele, és a dir, així, mirant-la, mirant la vinyeta, el llibre, Sí. el context, el llibre. A diferència del seu germà, que donarà el xupló a les protagonistes que ploren les novel·les, Mafalda sap, en esta circumstància, en este llibre, sap establir una distància en este llibre, saps? En este capítol, per exemple, del llibre del que ens està contant de la tele de Mafalda, en aquesta circumstància. En aquesta circumstància, en aquest llibre, en aquest capítol. Tu veus un nen? No veig un nen, veig... però l'I és per descarte. Com Clar. que no veig un nen, pot ser un I, però l'I és que A el veure, que no entenc, perquè Eli, jo pense que un feble faria referència a algo que tu ara pots llegir, no algo que te vas a inventar. sí, però així realment estem parlant. Així estem parlant. Comencem llegint tot. Diu, el mitjà de comunicació que més pes té en les historietes de Mafalda és tal i qual. Per tant, estem parlant de les historietes de Mafalda. I què passaria ahir? Que, a diferència del seu germà, que donen un xuplot als protagonistes, estem referint-nos a aquestes historietes de Mafalda, que ploren les novel·les, Mafalda
sap establir una distància en estes historietes. Estem parlant de les historietes, per exemple, de Mafalda. Però em posa historietes. Estem llegint tot el paràgraf per entendre-ho bé. Sí, sí. Clar, el paràgraf ens està parlant de l'actitud que pren Mafalda, la que pren el seu germà, en estes historietes, no? Una actitud de les historietes. Clar. O per les historietes, millor, no? Clar, és l'actitud que ella pren, és a dir, Mafalda sap establir una distància, és a dir, on apareix Mafalda, en el context on apareix Mafalda, si no posares l'I, s'entendria sí. Si poses l'I, encara dius més, la fas més rica l'oració. Com Sí, que perquè així damunt no tens més remei que posar un pronom i tens clar que no, està clar que és l'I, que l'I sí, però si aprofita... dius, però el folló ara és que si tu dius que és Mafalda sap les historietes, sap establir-hi les historietes, no? No, a veure, O les... nosaltres estem parlant de l'actitud de Mafalda, Sí, no? I anem a dir que Mafalda establir la distància, però on establís la distància? Nosaltres estem parlant de Mafalda, que és una persona que passa pel carrer, no. Estem descrivint la tele de Mafalda, és a dir, com actua Mafalda en un context determinat. En aquest context, ell sap establir la distància, una distància. el context. Mm. Si no se posara, no passaria res, no? No passaria res. Enriquís l'oració posar-ho? Sí. Jo per a mi que la mareja més, però Mhm. si l'objectiu que parlem és claritat de la comunicació, això és un embolic. Mm. Però bueno, ahí està. Molt bé. I finalment, la 20 que tenim ahir és conseqüència de l'adeno. Sap establir una distància i fer d'això, del fet d'establir la distància, fer d'això una lectura social. I a què substitueix el ne? El ne ha d'això, a A les... Això, d'eixe fet, és a dir, del fet que fa una distància, d'eixe fet, establir una lectura, establir no, fer una lectura social. d'eixe efecte. Clar. La lectura social de la que la fa ella. Ella estableix una distància. Una lectura social dels protagonistes. És a dir, ell respecte als altres protagonistes, a diferència del seu germà, que donarà el xupló a les protagonistes que ploren en les telenovel·les, per tant, que s'implica en el tema de les telenovel·les, Mafalda sap establir, davant d'aquesta circumstància de les telenovel·les, en aquest cas, sap establir una distància. I d'aquesta distància què fa? I fa, o fer, com diu així, fa una lectura social d'aquesta distància que establís. Jo interpreto el següent. A diferència del seu germà, que donarà el xupló a les protagonistes que ploren en les telenovel·les, Mafalda sap establir una distància de les protagonistes que ploren en les telenovel·les. Sí, però és que així posar el i, quan tu Una acabes de distància posar... i que fa una lectura social dels protagonistes que ploren en les telenovel·les. El que interprete jo. Clar, és que tu, per posar altra volta el i, quan l'acabes de posar en la frase anterior, és una repetició i. Estàs en la mateixa frase. Mafalda sap establir una distància en aquesta situació, que és mirar telenovel·les, mentre que el seu germà xupla les telenovel·les, forma part de les telenovel·les, ella establís una distància en aquest tema i d'aquesta distància fa una lectura social, el ne. I fa una lectura social, és a dir, en compte del ne jo podria dir, i fa una lectura social d'això. Una lectura Social, d'això, de la distància, no? clar. Vale. Molt bé. A banyar.
Gràcies. Passem a l'altre. Bé, així jo crec que ho havia posat per explicar-ho, però este és... Ah, este és l'altre. Molt bé, però miren les solucions primer. Molt bé. El primer que tenim, i aquí, això ja està corregit ahir, diu, en efecte, la tècnica anomenada, consegüentment, o si més no. Si més no vol dir almenys, però si no estem parlant d'almenys, és a dir, les tres són correctes o les tres existeixen? Sí. Però si no seria consegüentment, seria conseqüentment, com a conseqüència, però no és consegüentment. Però com que està consegüent i no conseqüent, no pot ser, i si més no tampoc, per tant és en efecte. Molt bé. Anem a la 22. La 22, en una extraordinària precisió i, si convé, de ganxar-s'hi un altre bos, un altre arbós o un altre bocí. És bos. Esta no hi ha més que aquesta paraula. Esa Bozal. sí, vos, he tingut que... Perdó, he Espera, de... no, espera. Espera, És, vaig a llegir l'oració, que no és vos vos així. sí, és vos És vos sí, sí. Molt... pedazo. Sí. Sí, està He cercat les paraules perquè no les coneixia. Sí, perdó. Estava pensant que parlava de... Vos és bozal, Sí. arboc, supose. Sí, És madroño, que no enganxar-la... sabia. Molt bé. Un altre Sí. bocí, que és... Un bocí és un tros, o sigui que és... Pedazo trozo, sí. Perdó, se m'ha anat a mi... Estava així, bocí. Sí, estava bé ahí, sí. Està bé. Després anem a la 23, diu, aquesta tècnica publicada no és a l'any ni al, sinó la manera correcta de dir els anys és l'any. Apuntem-la esta perquè esta ens pot fer falta. Després, la paraula no és Nobel ni Nobel, sinó és Nobel. Col de veu en la E. Després tenim la 25, haver-si, haver-se o haver-hi. Diu, el seu impacte tot i haver-s'hi incorporat recentment a les tècniques biològiques, tot i haver-se incorporat o tot i haver-hi. Així, la primera discussió que hem de tindre és si realment entra el pronom i o no entra el pronom i. Jo així, en principi, en aquesta oració és complicat, tot i que ja dic que el pronom i entra pràcticament quasi sempre, però en aquesta oració no l'acaba de veure. No sé com has vist tu la frase. L'he trobat en les tècniques biològiques, a les tècniques biològiques, que està més... Este és el 25, sí. Sí. A veure, fan referència... Sí, però fa referència després. No t'he tallat, això. Clar. Així, per una vegada, que no és una vegada, a vegades passa més, no entra el pronom i. O sigui, que és la I la verse solució. a veure que és... com le diuen, els Haver-se incorporat recentment. verbos reflexivos, no? Haver-se incorporat recentment a les tècniques biològiques és considerat revolucionari. I que no és un feble, és un reflexiu. Molt bé. Després tenim la 26, que diu, permet somiar despert en la possibilitat a la possibilitat o de és en la possibilitat. Després va la 27, que presenta un error o fins i tot reescriure o reescriure. Són dos Cs. Ahí és la 27. La 28, a corregir alteracions genètiques en malalties de tant d'impacte o tant. Així, en principi, és tant. No és tant, perquè seria... Així seria tant, seria... espera, que no estàs... Seria tant, una T, per tant, és la primera solució, tant. La 29, tenim les quals, les que, les qui. A veure, aquestes de les que ens fan dubtar a vegades del tema del relatiu. Perquè nosaltres pensaríem, potser que fora més correcta les quals.
i seria el principi seria les quals si es tractara d'un pronom. Però en aquest cas és un relatiu. No estem parlant de persones, per tant no pot ser les qui i és les que. Aquestes de les que resulten dubtoses. Sí, sí, les quals, per què no de les quals? Les qui sí, està claro. Les qui que no pot ser, però les quals per què no? Perquè en aquest cas no fa de pronom, sinó, a veure, retrocedint la frase, impacte com el càncer o les de caràcter heterera. I també, en totes les que, si diguem les quals, estaríem parlant de que és una persona. Les quals, les qui. Però així, com que és un relatiu i no està referint-se a les persones, ha de ser que. Molt bé. Anem a la 30. La genètica de plantes que busca millorar la productivitat o la resistència dels vegetals amb una edificació d'alguns gens concrets, també hi té cabuda, és a dir, té cabuda sí, en té cabuda o no posar res. I així en principi és hi té cabuda, és a dir, té cabuda així. La modificació d'alguns gens concrets té A cabuda veure, així. 30 i té cabuda sí, El i estarà substituint té cabuda així. la genética dels plantes millora la productivitat i la resistència dels vegetals a una modificació d'alguns gens concrets. També hi té cabuda. Sí, acto de fe. És a dir, té cabuda així, és complement circumstancial. Un en no podria ser. Tu posaries un en? Jo no posaré res. Tal qual, i me quedaria tan clara com si Sí. portara el i. A veure, sense posar res, tindria trellat l'oració? Sí, que tindria sentit. El en sí que no. No, el no. El no. Jo he dubtat en el nada, Molt bé. el La buit. 31 no és patogen ni patogen, sinó és... perdó, no és patogen, sí, és patogen, però hem de tenir en compte que les acabades en e i en i, en i en in no s'accentuen. Per tant, esta no s'accentua. Aquest accent està mal, perquè acaba en in. Recordeu que les agudes s'accentuen les que acaben en les vocals, en as, es, is, os, us, i els que no acaben en in. Molt bé. Patogen és plana. Sí. Sí. Després, immunològic és amb accent i amb doble M. Per tant, és l'última. Després la 33 és i, en o li, i així amb Douna va reproduir la reacció natural en un tub d'assaig i van simplificar els components de l'assaig o l'IVA. Esta és la primera que llevem fora, no? I el nostre dubte es queda entre i i en. En este cas sí que veus l'en. Jo ahí sí que he ficat la pata. He posat el li, un li i. No, Veia un determinat, un objecte directe determinat, a veure qual... 33 va reproducir la reacció natural en el tub d'assaig i i va simplificar va simplificar els components moleculars de l'assaig. la reacció natural, va reproduir la reacció natural, per això el y el i en el ¿dónde? En un tubo d'assaig. Jo posaria l'e No, referint-me esta fórmula a no. la reacció natural, perquè no existia la fórmula, la Clar, combinació, la dius? fórmula Val. ha de ser la primera o la segona. Sí. És perquè no existís el... Clar. A veure, tenia jo el full de... El resum que vas enviar. Sí, però no, fora. La 34, recordeu que En. estiguérem... Digues. No, res. Està clar. Recordeu que, que digueren que en les frases afirmatives no era per a què, sinó per què tot junt.
Per tant, la fórmula, perdó, la solució és la tercera. Després, la 35, que és l'última, tenim a la finalitat, que serà en la finalitat de, però a la finalitat de no, a fi de o a la fi de. És a fi de, la B. Molt bé. Bé, ahí tenim els textos i ara passaríem a fer la prova oral. Farem avui el monòleg a soles, perquè com estem a soles... Sí, no he preparat res, no m'ha donat temps, però no m'ha donat... Però tirem avant, tirem avant. Sí, tirem avant. El prepare, si me dones un par de minuts, Molt bé. el llegim i... Quina vols fer? A veure. Tinc aquí el... Proposta 1, proposta de vacunació... Interaccions orals, no. On estan? Ah, meritocracia, ahí está la... Es que per tenirlo... Ya, aquí está la meritocracia y nous formats digitals. Dos series... Otras sonoras, millar, cambian entre tiempo libres y las series televisivas. Vaig a fer la segona. Vaig a llegir-la un par de minuts. Sí. Molt bé, És prepara-te-la un interessant. poquet. Molt bé, prepara-te-la en un minut. Sí. Molt bé. A veure. Complicat el tema, però... Vols fer l'altra? Dona igual, dona un par de minuts més i... L'altra penso que és més senzilla un poquetet, Sí, està interessant, però és per a comprendre el sentit que li dona... Comence. A veure. Ja veurem què ix. Molt bé. Segon. Hola, bona vesprada. Un segon. Molt bé. No m'havia apuntat. A veure. Avant, ara sí. Hola, bona vesprada. Soc Jesús i esta vesprada he de parlar d'un tema molt espinós, com és la meritocràcia. La meritocràcia, perdó. Fins ara, l'ascens social, la promoció de les persones
en un entorn de treball, principalment, es fonamenta en dos aspectes. En primer lloc, que parlem del mèrit, és a dir, les qualitats que tenen les persones per que tinguen un títol acadèmic o que sàpien llengües o qualsevol altre coneixement que tinguen i el poden demostrar mitjançant un títol. Per altra banda, en segon lloc, tenim el talent, que el talent és algo propi, està lligat als coneixements, però no cal tindre un títol o un paper que demostre que tu tens un talent específic. De totes formes, ara, en els temps que corren, amb la suposada igualtat d'oportunitats, ja no es basem en la meritocràcia, això que he dit, per una part els mèrits i per altra part el talent, sinó que la gent, les empreses, per a treballar, demanen altres coses, altres capacitats, com són la responsabilitat de fer un treball, la capacitat de començar, terminar i terminar un treball en condicions i fer-ho de la millor qualitat possible. A la millor qualitat possible i en un temps suficient per a l'empresa on estés treballant. Per altra banda, per supost, comencem, repit, és la responsabilitat que tens i per altra banda tens les relacions personals. Sigues un treballador o sigues un cap de l'empresa, has de tindre unes relacions personals encaminades a aconseguir els fins que tu vulguis o que l'empresa et demane. No hi ha moltes persones amb capacitats d'aquest tipus. Sí que tenim Anem acabant. titulats, tenim també gent amb talent, però falta la capacitat de relacions socials i el ser responsable d'una tarea de cap a fi. Moltes gràcies per escoltar-me. Bona vesprada. Bé, ha vingut un poc, M'he Has eixit anat, del tema un poco perquè no està clar al 100%, però sí, clar, perquè me pareix no, que va per ahí, sí. sí, però El tema. jo la idea esta última de les relacions personals, privilegis i heretat, que és el que frena la meritocràcia, Inventat. Això està inventat. Sí. sí, ahir no la veig jo molt entrellaçada en les altres idees. No. Cosetes que he vist, no has tingut excessives faltes, però sí que veig que el tema no acaba d'estar tot enllaçat. Ara, si vols, farem el primer, ja que estem a soles en fem dos. Vale. Cosetes que fer-ho a la millor qualitat possible serà amb la millor qualitat possible. Després has posat també un pressupost i després, Mm. digues, No, que el pressupost se m'escapa, per descomptat, que se m'escapa. i no hi ha moltes persones, no hi ha, no, sinó no hi ha. Esta és No la hi ha. impersonal i dient que ja no té singular ni plural, és hi ha. D'acord? Passem si de cas al primer. Prepara't ara el primer, Vale. nous formats Vale. digitals.
Muy bé, molt bé. A veure ara. Molt bé. Les audiosèries, uns productes similars que van coneixent com a radionovel·les, tenen un format sonor a mitjan camí entre l'audiollibres i les sèries televisives. En l'actualitat observem com sorgeixen nous formats que canten l'atenció de més públic disposat a experimentar diferents tendències de consum. Aquest nou format ha irromput en el panorama cultural i està adreçat sobretot a un públic juvenil, gran consumidor de podcast i al qual ja estan adaptant les noves temàtiques. A partir d'ahí has de parlar dels nous formats digitals, i en concret de les audiosèries. Este és un tema, jo pense, prou assequible. Comencem ja. Molt bé. Avant. Bona vesprada, soc Jesús, treballo a Punt, del Canal Valencià, i vos parlaré esta vesprada dels nous formats digitals, i en concret de les audiosèries. És un nou producte digital que utilitzen cada vegada més, fins i tot jóvens i majors, principal jóvens, però ara parlarem també de tot el públic. El producte, les audiosèries, és una cosa similar al que teníem fa anys dels radionovel·les. És un format sonor que és una mescla, entre les sèries de televisió i els audiollibres. Capten l'atenció dels joves perquè estan més acostumats a consumir podcast, que tots sabem que són bàsicament gravacions de programes d'àudio que procedeixen de la ràdio, procedeixen de programes que graven en distints foros i companyies de comunicacions. Els jóvens són, com he dit abans, els consumidors principals de productes que podien denominar culturals, però tenen molta varietat. Per això els audiosèries han d'estar encaminades principalment al consum cultural, a donar una formació als joves, aprofitant el seu gust per els podcasts. En quant a la segmentació per edat, malgrat que els joves és la població que més consumeix aquest tipus de format digital, el TikTok, per exemple, ha posat en marxa una promoció per als majors, que quan més vídeos veien, es donen regals, bàsicament. És per atraure a la població més major. Per descomptat que les audiosèries transmeten idees i missatges, i depenent de la productora i del medi de comunicació, poden ser valors socials acceptables o positius, o no tan positius, que és el perill que tenen tots els mitjans digitals i, en concret, les audiosèries. Estes nous formats, la gent comenta que es podrien utilitzar com a part del currículum, però no veig que tinga trillat perquè els continguts no estan controlats. Això és tot i moltes gràcies per escoltar-me. D'acord, molt bé. Millor, però et fa falta desenganxar-te un poc de les idees, saps? Has de fer un discurs més... Em dóna la sensació que, saps, que
no és que respongues literalment, perquè no fas pregunta-resposta, però sí que vas... Falta un poquetet, saps? Que quede tot com un discurs i que jo no siga conscient que tu estàs abusant d'aquestes idees, saps? Això faltaria un poc. Sí, llig molt perquè no he preparat Ja. tant temps, però sí, he llegit. Ha de ser un Sí. discurs, que jo no he de ser conscient, jo perquè mire les idees, però si jo fos una persona de públic, no hauria de ser conscient que tu vas dient idees, saps? Encara que siguen llargues, però són idees, saps? Ha de quedar una cosa més, no sé, més... Així ha faltat un poquetet més també de teatralitat, i aquesta teatralitat que vos dic a voltes, Faltes no han sigut excessives tampoc, En quant, jo diria pel que fa, Després, has dit viuen o perquè veuen. És veuen, però no sé la forma que has dit realment. No sé. Veuen Però moltes... no has dit veuen. Has dit Sí, no, no has és sabut veuen. dir. No Els sé. jóvens veuen, Molt bé, molt bé. Però no has dit veuen veuen. moltes... És Eh, que veuen me sona a veure. ja. Després, medi de comunicació, no? Mitjà de comunicació. Mitjà de Mitjà comunicació. de comunicació. Perill hem de pronunciar-lo com a una doble L, no com una L, no perill, sinó perill. Perill. I també la pronunciació de gent. No, gent, no, gent. No, no és una doble L. Gent. És És que... preferible que a pitges, que és un Sí, dialectalisme, que digues sí. gent molt insistent a que digues gent. Ah, és millor a pitjar que Sí, quedar-se curt, no? sí. Gent. Eh? Gent. Sí, Seria gent. clar, si ho transformem en doble L sí que és incorrecte. De l'altra manera és més correcte. Gent. No és, Gent. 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 en apitxat, el dialecte apitxat és gent. Sí. I el valencià general és gent. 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 Però no podem dir gent. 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 És una L, però més Gent. Gent. sonora. Digamos. Molt bé. Gent. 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 Molt bé. I la resta bé. Però sí que vos adoneu la importància que està de la preparació d'aquest exercici. Saps que no es pot dir, com que és una part oral, la podem improvisar, però és que realment no podem improvisar-la. Esta part. Quant de temps donen per a preparar? 10 minuts. 10 minuts, ah. No és excessiu, però tampoc és poc, no Sí, està mal. més del que he tingut, sí. Per això, més del que has Sí, tingut, sí. sí. Així que, molt bé, avui acabem una miqueta abans la classe. Molt bé. Vos enviaré demà la prova, a última hora del matí, perquè demà també tinc un matí, és que portem una setmana un poc estranya per així, però vos enviaré demà la prova i ara vos enviaré també el vídeo i també vos enviaré un poc les solucions que hem fet. A veure si la setmana que ve ja tenim a Eva i així millor, queda millor. Sí. Per cert, Podem fer diàlegs. la setmana que ve no. Estic pensant La jo. setmana que ve no, el dimecres és el 1 de maig. És Sí. l'1 de maig. És a dir, que Sí. passaríem a l'altre, que serà el dia 7 o 8. 8 de maig, sí. Molt bé. Mm. Festa. Doncs ho deixem així, que acabem bé la setmana, que passem bé el pont i tot el que hi ha. Igualment. Un Molt pont, bé. bueno, no, pont, una festa Pont al és mig. una festa normal, però vaja. Està bé, està bé. Nosaltres sí que fem pont de classe. Fem pont. Això sí. Molt bé. Vinga. Vale. Moltes gràcies, Lluís. Vinga, adeu, Jesús. Adeu. Bona vesprada.